Una vegada més, una moda vomitiva extesa per les xarxes socials que justifica l'extinció humana. Diu, aquesta és la nova moda per ser atractiu, el performative reading. Saps què és això? No, què vol dir? O fingir llegir clàssics. Hòstia. O sigui, és un fenomen que va sorgir el 2021 arran del boom dels clubs de lectura liderats per famosos, en què els llibres van començar a ser considerats accessoris i tendències. Ja. Per a alguns membres de la generació X, els llibres han esdevingut un símbol no d'intel·ligència, sinó atractiu, un accessori per portar amb un bon conjunt i una bossa de mà. Val, perfecte. Tot això per la generació X. Per la gent guai d'altres generacions, si vols que et fixin en tu, potser has de buscar l'efecte contrari per demostrar que no llegeixes una merda i t'interessa, Has d'agafar un llibre de la biografia d'una influencer de 17 anys, per exemple, on explica que va ser molt dura la seva joventut, 17 anys, i explica que la seva joventut va ser molt dura, com si fos una cosa molt passada, i llegir-lo resseguint amb la lectura amb el dit com els nens de l'escola. Saps què fan amb el dit que ressegueixen? Bueno, és que hi ha una notícia que diu que els nens no saben llegir directament, que amb 15 anys tenen moltes dificultats la majoria de nens per llegir. Doncs no ho entenc. No ho entenc. Bueno, és igual, que som al final d'una civilització, tu, a la merda, és igual.